Porta molta estona fora. Començo a estar preocupat. No pateixis, segur que estan bé. Jo no estic tan segura. No sabem quanta estona poden estar fora sense infectar-se. No hi ha estudis concloents. El soroll amb el gos. Sí. Què li passa, Margal? Soroll. No té sentit. No el té. No hi ha cap raó psicològica perquè tothom es quedi tancat a casa. Després d'unes paraules. O fa un gest. No! Quan em tens a por de fer una actuació, sisplau? Sí que la primera sóc jo! No us rendiu, segur que hi ha una explicació, alguna cosa que es repeteix. No me'n fio de ningú. El virus encara està dins. Se sent com torna quan vol. Com respira en veu baixa en els moments que menys tu esperes. El virus és petit, com una llavor tímida, però susurra paraules, sobretot dels altres. J'aimerais bien qu'on me dise pourquoi ça me grise de planter mes yeux dans tes yeux. J'aimerais bien qu'on me dise pourquoi ça me brise les jours où tes yeux silencieux